Al nord, una terra inhòspita i grisa, on els trons sempre ens acompanyen. Som aquí avui per entrevistar a Susana Marcos, artista de talent poc reconegut, però que està en alça en els mercats d'art arreu del món. Bé, i Susana, parla'ns una mica d'aquesta localització on ens has portat avui per fer l'entrevista. Mira, aquesta localització la vaig descobrir un dia que plovia molt com avui, no? Em vaig mullar tota de dalt a baix, per això avui vaig tan mal vestida, no? És un lloc, és un jardí, no? On hi ha tot de plantes i a més hi ha com unes cases antigues on hi ha, doncs, materials, eines, no?, per treballar al camp, dels pagesos i aquestes coses que feien servir fa molt temps, no? I ara ja doncs no es fan servir, les tenen aquí així com de regalo, no? I clar, totes aquestes coses s'estan com degradant, no? I és la gràcia de venir aquí i fer aquestes fotos. I a més avui ens ha plogut mogollon i el que podem fer és captar moments a més humits, no? O sigui, no només és com que els elements ploren, no? A més, així com amb la pluja, és com un temps romàntic, no? Així com amb una mena d'essència diferent, no? M'agrada molt aquest lloc, realment, és un lloc molt especial. Sí. Així, amb aquest oloreta, que clar, l'oloreta no la pots posar a les fotos, no? Però és molt especial. Bueno, Susana, parla'ns una mica de la teva obra. Buah, per on començar, no? La meva obra, diguéssim que vol expressar Espera, que ara passa un bus. Aquests busos van fatal pel coll, per la pell, per tot el que és el cutis, no? Són brutos, però és igual. La qüestió, la meva obra va sobre el pas del temps, no? Però el pas del temps en els materials. Perquè, clar, no només les persones es moren, no? Això ho va dir un dia un amic meu. És qüestió de, com dir-ho, d'atrapar el moment en què el material encara està... És com agafar el material a punt de morir-se, no? És com l'última expressió d'aquell teixit, d'aquella textura, no? D'aquella tela que s'està desfent, no? És molt especial. És molt especial. És una cosa que no tothom pot fer, saps? És únic, has de tenir talent per fer aquestes coses. Susana, hi ha qui ha titllat el teu art, les teves fotos, de fotos hipster o fins i tot de pi-hipsterisme. Què els diries a aquesta gent? Home, mira, els diria que es mirin al mirall abans de criticar els altres. Perquè, clar, o sigui, ara tot és hipster, no? Resulta que fins i tot... O sigui, jo el que faig és captar l'ànima de les coses i l'ànima dels materials. I això no és hipster, això és art, m'entens? I, bueno, doncs... que vinguin un dia amb mi a fer fotos, no? Que vinguin a fer fotos amb mi i llavors sabran el que és art i el que és hipsterisme i pi-hipsterisme. O sigui, què és això? Això s'han inventat perquè no saben què fer. O no? Home, Duchamp també era hipster perquè el que feia era fer fotos perquè el que feia era fer escultures de pixaderos, d'orinals? Home. No, Susana, de fet era un orinal. No una escultura d'un orinal. Doncs això. És encara millor, no? O no?
Kiss me hard before you go. Summertime sadness. I just wanted you to know that baby, you're the best. I got my red dress on tonight, dancing in the dark in the pale moonlight. Done my hair up real big, beauty queen style. High heels off, I'm feeling alive.